Jo em considero internacionalista i a favor del dret d'autodeterminació dels pobles, inclòs el dret d'autodeterminació de Catalunya, que penso que es va expressar l'1 d'octubre i en els dies posteriors la voluntat del poble català de ser independent i, per tant, li dono suport. El que passa que jo penso que la pregunta que s'hauria de plantejar és una altra, es pot ser d'esquerres i no defensar el dret d'autodeterminació dels pobles, que precisament és el que fa la gran majoria de l'esquerra de l'estat espanyol, ja no parlem PSOE si és que algú considera d'esquerres, és el que fa Podemos, és el que fa el PC, és el que fa Izquierda Unida, que formalment defensa l'autodeterminació de Catalunya, però després veiem com avala la sentència i la repressió que va haver-hi posteriorment, veiem com no va donar suport a l'1 d'octubre ni va reconèixer mai la seva legitimitat, veiem com forma part d'un govern que es nega a donar amnistia als presos polítics catalans i també a tots els encausats i encausades de manifestant-se contra la sentència i a favor de la independència de Catalunya, però també penso que s'ha de parlar d'Esquerra Republicana i d'aquesta centreesquerra catalana i dels neoliberals de Junts, que penso que ara, tot i que tinguin moltes banderes i siguin molt progres i molt a favor de tots els col·lectius i tal, sí, una mica ho dic per això, però després veiem, ara en parlem tranquil·lament, però després veiem que es neguen a portar fins al final la independència i que únicament és una qüestió simbòlica i que ara Junts sembla, ara veurem, però que són verds però tenen un conseller d'Economia que estava a la Caixa i que ara defensen el dret a l'habitatge però tenen un conseller d'Economia que estava a la Caixa, que ha estat a Repsol, que ha estat a mil llocs vinculat amb les grans empreses i és perquè al final es neguen a portar fins al final la força social que és capaç d'aconseguir l'autodeterminació. Sorprèn que parli de supremacisme ètnic respecte a l'independentisme català o que parli de nacionalismes reaccionaris, però després, segons tinc entès, forma part o col·labora de la formació de Manuel Valls, el qual a França defensava i era el màxim defensor de les aportacions de migrants, carregava brutalment contra el poble gitano, amb la qual cosa... ¿No tenéis el corte? Es que lo he explicado 20 veces en este programa, a ver si pueden sacarme algún corte donde lo explique. Es que es mentira, o sea, sencillamente es mentira, lo siento mucho. ¿Es mentira? Es mentira, es que lo siento mucho. Es que no se hacían deportaciones de gitanos, era una ley que se tenía que cumplir. Bueno, una ley brutalment xenòfoba que guerrea contra el poble gitano. Era una ley del Estado que no condenó... Bueno, una ley xenòfoba que guerrea contra el poble gitano, ya está. Bueno, si defendes una ley xenòfoba que guerrea contra el poble gitano, pues ya está. Yo no defiendo una ley xenófoba, defiendo, evidentemente, yo no formo parte del Partido Socialista francés y no tengo yo ahora la potestad de valorar lo que hizo el Partido Socialista francés. Lo que sí te puedo decir es que la ley del Estado francés, que es la ley que criticó el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, establecía unos procedimientos que cumplió el gobierno francés. Nada más y nada menos. Era la ley del Estado francés. Supongo que serán responsables todos los ciudadanos franceses porque la ley se la han dado a ellos. Pero bueno, ya está. Sí, pero mentiras al menos no digas. No, mentiras no, però si defensa una llei... Molt bé, que sigui una llei. A mi m'és igual que sigui una llei. És una llei que defensa que s'ha de carregar contra aquestes persones. Igual que és una llei la que defensa que ara... Puc parlar? És una llei igual que la que defensa ara que s'ha de portar i militaritzar les fronteres de Ceuta. Això també és una llei. I si estar a favor és estar a favor de carregar contra els immigrants i de carregar. I ja està. I és defensar aquest tipus de llei que carrega contra els migrants. Igual que és defensar que hi hagi fills que carreguin contra els migrants. A banda, em sorprèn, perquè aquí estem discutint que també, si és compatible ser d'esquerra i ser independentista, abans deien des de Joves Juntes que s'havia escollit un perfil més tècnic per la conselleria. Bueno, s'ha optat per un perfil que és un defensor de la Caixa, de Repsol, de tot. Llavors no és un perfil tècnic, és un perfil que defensa els interessos de les grans empreses i dels grans fons voltors. I a més, aquí la qüestió que estem defensant, crec que hi ha un debat de si és primer la independència o primer les coses socials, és que la qüestió per mi és que no pot ser una cosa sense l'altra. L'1 d'octubre vam veure com tota la força de l'Estat va posar-se per impedir el referèndum de l'1 d'octubre i es va posar els dies després endavant per reprimir. La policia, l'exèrcit, el poder econòmic també va intervenir. El 3 d'octubre vam veure les úniques forces que són capaces de desafiar mínimament això, que és la classe treballadora i la força de la classe treballadora, que va ser la mateixa que es nega a posar en marxa Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i qualsevol força que es digui independentista perquè es nega a posar en marxa aquesta força, perquè suposa posar en marxa l'autoorganització als centres de treball per plantejar coses que li semblaran a vostè brutals, que és, per exemple, plantejar l'ocupació dels transports, de les fàbriques, dels ports, dels aeroports, per poder efectivament controlar l'autodeterminació de Catalunya i aconseguir aquesta autodeterminació. I aquesta és una via que és impossible resoldre aquestes demandes democràtiques, com és l'autodeterminació de Catalunya, sense vincular-les amb les demandes socials.
que és l'única cosa que pot fer venir i defensar la independència a la classe treballadora, no només de Catalunya, sinó també de la resta dels pobles de l'Estat, en una lluita comuna contra el règim del 78. I això és una cosa que ningú dels que estem aquí, vostè, per suposat que no, però des de Juntes i des de la seva formació, tampoc, perquè es neguen a posar una alternativa que defensi de forma independent els interessos de la classe treballadora amb independència de la burgesia, que és el que tampoc vol fer la CUP i per això està donant suport al govern. Retomant algunes coses que han sortit. La primera, des de Junts jo crec que estem molt acostumats ja a veure com es distancien de Convergència, però veiem perfectament com el conseller que tenen avui d'Economia podria ser perfectament de Convergència. No hi hauria cap dubte. Després, la qüestió tota aquesta de que no sé, de que si el nacionalisme no defensa la classe treballadora, com si aquest progressisme, que és el que després està aplicant, és el que està aplicant reformes laborals, és el que defensa externalitzacions, és el que fa retallades, és el que carrega contra la classe treballadora cada cop que es mobilitza, si defensés a la classe treballadora. Com si el règim del 78, que és una democràcia per als rics, si defensés a la classe treballadora. Abans deies... democràcia, el règim del 78. És una democràcia per rics, és una democràcia per rics com totes les d'Europa, com ho és també la francesa, que és una democràcia que defensa. És una democràcia hereva del franquisme i amb un rei imposat per Franco, òbviament sí, però és una democràcia per als rics. I la qüestió que abans deies que s'hi barrejà molt la qüestió social amb la independència, que s'hi barrejà una cosa... No, ho faré de forma molt senzilla. De forma molt senzilla. La qüestió, per mi, és que si estem discutint, per exemple, si es pot ser d'esquerres, es pot ser independentista, alhora, el que per mi no s'entén, que abans mencionaves a la CUP, és que una força que es reivindica d'esquerres i anticapitalistes doni recolzament a un govern que és el que fa privatitzacions, és el que fa externalitzacions, és el que fa retallades, és el que manté desnonaments. Això és el que no s'entén per mi, o és difícil d'entendre, des d'una perspectiva d'esquerra. I per mi, per aconseguir que la classe treballadora de Catalunya, així com la resta de l'estat espanyol, estigui a favor del dret d'autodeterminació, no només de Catalunya, sinó també de la resta de pobles de l'estat, com Euskal Herria o com Galícia, el que fa falta no és defensar un programa de la independència primer. No, és defensar un programa que no hi haurà independència, perquè no aconseguiràs dir-li a cap persona de classe treballadora de Catalunya que ha d'anar de la independència de la mà dels 3%, de les retallades, no ho aconseguiràs. Fa falta... No, és que no es podrà executar. Sense una independència no es podrà executar. La independència tu has de convèncer els catalans, no has de convèncer si una persona és d'esquerres, de dretes, si és d'esquerra... Qui pot fer? O sigui, qui pot frenar? O sigui, qui pot conquerir realment la independència? Qui va paralitzar el 3 d'octubre tota l'economia catalana? Va ser la classe treballadora que es va mobilitzar, no tota la classe treballadora, perquè no es mobilitza tota. Aquesta és l'única via per realment aconseguir la independència. Sí, i ho hem vist. Només un exemple històric. Tots els països que han aconseguit la independència ho han fet des del prisma de la nació. Em deixes donar-te només una... No des del prisma de les esquerres ni les dretes. Només una històrica. El 31 es proclama la República Catalana. No hi ha República Catalana. El 34 es torna a proclamar República Catalana. El 36 no es proclama cap República Catalana, però hi ha una revolució social que és la que aconsegueix en els últims anys la major autodeterminació i control de Catalunya, de transports, de fàbriques, del territori, de la terra. Sí, és la que més aconsegueix. És la revolució social que hi ha l'any 36. La revolució... Precisament contra la Generalitat, contra companys que carregava. La revolució social dels anarquistes al 36 va ser el que va fer precisament perdre a la República Espanyola... I per què es va parar el cop d'estat precisament on va haver-hi aquesta revolució social? I on les organitzacions obreres eren més fortes. Per què es va parar allà el cop d'estat? La podria haver parat, per exemple, estar català també, però clar, aquí Companys va preferir donar les armes als anarquistes abans que als catalans.